Avui ha mort Blanca Serra i Puig, una de les figures claus de l'independentisme català dels últims 60 anys i una víctima directa de la repressió d'Estat. Va néixer a Barcelona l'any 1943 en una família compromesa amb la cultura i el país. De molt jove ja militava contra el franquisme al Front Nacional de Catalunya. Més endavant va ser fundadora del PSAN, un dels pilars de l'independentisme modern. Durant els anys 70 va participar a la fundació de l'Assemblea de Catalunya. Més endavant formarà part del PSAN provisional, emmirallant-se en el moviment republicà irlandès que acabarà transformant-se en l'IPC, independentistes dels Països Catalans. Entremig agafarà el camí de l'exili, retornant al 1976. Detingut el 1977, una altra vegada el 1980 i una altra el 1981 i a més portada a Madrid en aplicació de la llei antiterrorista, acusada de col·laborar amb l'organització armada Terra Lliure. Al març de 1982 fou detinguda i empresonada de manera preventiva juntament amb 5 militants més, acusats de sedició i apologia de la rebel·lió per portar una pancarta amb el lema Independència en una manifestació contra l'OAPA. La seva missió era clara, contribuir a construir una nova esquerra independentista organitzada i en projecte propi. Això la va convertir en objectiu directe de la repressió, tortures, coaccions, maltractes... I això no només va passar durant el franquisme, també va passar durant la suposada democràcia. Tot i això, Blanca Serra mai va abandonar la lluita. Va continuar activa com a professora, sindicalista i militant. Va participar en projectes com la CUP, l'Assemblea Nacional Catalana i el Consell de la República. Va dedicar tota la seva vida a construir moviment i consciència política. Els últims anys va fer un pas més i va denunciar les tortures davant la Fiscalia. Va posar nom a allò que durant dècades s'havia volgut silenciar. La seva vida explica una veritat incòmoda, que l'Estat ha perseguit l'independentisme durant dècades, abans, durant i després del franquisme, i que la lluita per la llibertat continua. Blanca Serra va ser una amiga de reeixida des del principi i per nosaltres també va ser i és una referent. Comparteix aquest vídeo perquè la seva història no s'esborri, perquè la seva lluita continuï viva. Blanca Serra i Puig és arrels, orgull i memòria. Gràcies per tot el que ens has ensenyat, Blanca. Descansa en pau.